A aquestes càmeres es conserva el patrimoni audiovisual valencià. Des de fa 32 anys, la Filmoteca de València treballa en la recuperació, conservació i restauració de la nostra història fílmica. El cine, per la seva vessant mateixa d'indústria espectacle i producte artístic, és molt desconegut és per això que no es considera que que s'hagi de, de recuperar, perquè per, les pel·lícules es deterioren, la resposta és sí i molt, i és per això que treballem els arxius fílmics. Així arriben materials amb més de mig segle de vida, pel·lícules molt antigues i amb moltes projeccions que demostren físicament el pas del temps. Normalment els materials arriben amb dates viejas, rovellades, perquè han estat En alm almacenados mal, tienen muchas con hongos, las perforaciones rotas, empalmes de celo o de acetona que están en mal estado. Esto hace que la película se autodegrade con el paso del tiempo. Entonces, aquí en el archivo tenemos unas cámaras con unas condiciones de humedad relativa y, y una temperatura adecuadas para que perduren como mínimo unos 200 años. autèntiques xolles de l'audiovisual que gràcies al treball de restauració poden ser de nou disfrutades coses tan originals i precioses com l'única pel·lícula que va dirigir el novel·lista Vicente Blasco Ibáñez, Sangre i Arena. Eh, a més de documentals importantíssims per entendre la història recent i no tan recent d'Espanya, com, com és el, el documental Què és Espanya, de 1929, on es troben l únic, l únic, les úniques imatges en moviment de Ramon i Cajal, per exemple. L'Institut Valencià de Cultura també compta amb el programa Imatges per rescatar, destinat a conservar les gravacions familiars en aquestes pel·lícules familiars, com et dic, està la memòria de tots els valencians i ahí tenim l'evolució, no només de la ciutat de València, de la comunitat valenciana, en els seus aspectes d'arquitectura, de sociologia, de festes, de costums, com et dic, són unes imatges úniques i sí que dediquem esforç i preocupació a recuperar, eh, digitalitzar conservar adequadament i difondre aquestes imatges. Tot un treball darrere de les càmeres per conservar i preservar la que és la més efímera de les nostres arts.